El Consell Nacional de la formació que lidera Carles Puigdemont, Junts per Catalunya, va aprovar diumenge el calendari dels processos electorals per a la formació de noves agrupacions locals d'aquest partit. Entre el llistat de municipis on es vol establir una agrupació local de Junts hi ha l'Escala. Dilluns es tancava el cens d'afiliats que podran participar en aquest procés. L'executiu local ha d'estar formada per un mínim de 4 afiliats i s'han de cobrir almenys els càrrecs de coordinador local i responsables d'organització, de política municipal i de comunicació. El calendari aprovat estableix el període del 22 al 24 de març per presentar candidatures, que seran proclamades formalment el dia 25, per després, del 29 al 31 de març, fer efectives les votacions. A l'Escala no s'ha comunicat encara cap candidatura, però hi ha una bossa d'una vintena d'afiliats, que seran els que hauran de participar en aquest procés. Salvador Simón és el portaveu de Junts per Catalunya. No hi ha candidatura, hem fet ja algunes reunions prèvies. En aquest moment estem al voltant de 20 persones que estem afiliats. S'ha de dir també que hi ha persones, la majoria som afiliats i després hi ha simpatitzants que també poden participar a totes les reunions, però al moment de les votacions sí que no poden participar, però també haig de dir que hi ha en aquest moment 2 persones que són simpatitzants i per tant dintre d'aquest grup de 20 hi ha aquestes 2 persones que tothom que vulgui o que d'allò pot participar, però esclar, en el moment de les votacions al no ser afiliat no podran participar. Però estem ara en aquest moment al voltant de 20 en projecte que amb alguna alta nova hi haurà. Aquest procés és el primer pas per establir una estructura organitzativa local de Junts per Catalunya, una denominació que havia nascut com a marca electoral del Partit Demòcrata. 2 denominacions per a 2 famílies polítiques que cada dia estan més distanciades. I l'Escala no n'és pas una excepció. Nosaltres ens vam presentar amb la candidatura de Junts per Catalunya, per tant estem dintre del mateix grup. El que passa és que fa temps que estem intentant de negociar coses, de parlar coses amb els 2 regidors i hi ha coses que, com és el cas en el seu moment de la moció que es va presentar per Enciso, una moció que vam presentar en nom de Junts per Catalunya, junt amb els altres grups que també ho van presentar, i al moment de la votació es van abstenir. Clar, vull dir, per propostes que es facin conjuntament i que després a última hora es canviïn de parer, vol dir que les relacions no estan massa a l'hora. I per tant, nosaltres intentem de totes maneres fer contacte i parlar, perquè esclar, ens queden encara 2 anys llargs de la legislatura per mirar d'arribar a acords puntuals i mirar de coordinar la feina que s'ha de fer, que hi ha una feina important d'aquí a final de la legislatura. Mentre Junts per Catalunya escollirà la seva executiva a finals de març, no hi ha constància, de moment, de cap moviment en aquest sentit per part del Partit Demòcrata. I ara mateix, els 2 regidors de la formació que es va presentar l'any 2019 com a Junts per Catalunya responen a l'obediència de PDeCAT.